Segona part de l'Àrtic d'avui, que passarem en companyia d'un músic que ahir va presentar el seu nou disc amb la seva banda en un escenari tan impressionant com el Liceu i que ha tingut la deferència de venir 24 hores després a explicar-nos un Lluís Gavaldà. Què tal? Molt bona nit. Una mica catatònic, també t'ho diré. Sí, no? Eh? Això, què? Però estic molt content perquè em sento com a casa, perquè m'ha ficat aquí un quadre. Sí. De meu. Una creació contemporània, Lluís Gavaldà. Això ho teniu cada programa, no? Cada dia fem una creació. Però vull dir que surto jo. Surto jo cada... Sí, sí, cada no? dia. No importa el convidat que vingui, és igual. Sempre hi ha la teva foto aquí és a casa. És tot un detall per part de l'Àrtic. Veig que ets molt, molt perspicaç aquí. Soc observador. Escolta, Lluís, com va anar? Es necessiten 24 hores per baixar d'aquest moment del directe? Mira, només et diré que ahir la nit, tot i estar rebentat, em vaig a dormir a 5:45 de la matinada. Què dius ara? Sí, sí. De l'excitació? Sí, no sé si era l'excitació o una Coca-Cola que em vaig beure al final, però tenia masses coses al cap, encara les havia de pair totes i m'ha costat moltíssim a dormir-me. Va ser... És un tòpic sempre explicar aquestes coses, no? Un concert màgic, un concert únic, però... Avui ho parlava amb els companys de grup i realment tots estem d'acord que és un d'aquells concerts que trigarem molt a oblidar. Clar, heu actuat en locals, en festivals, al Sant Jordi, fins i tot. Crec que al Liceu no sé si havíeu actuat mai. No havíem tocat mai. Havíem fet alguna cosa per una pel·lícula, però no. I es notava que la gent tenia moltes ganes de veure'ns, que ens ho perdonava tot. I va ser especial. Sobretot al final, perquè vam plegar, perquè hi ha com un horari, és al Liceu, saps? Clar, clar, té... No pots estar-hi, no. I la gent va estar 20 minuts demanant. Què dius, ara? Sí, sí. I molt enfadats, a més, eh? M'agradaria... Mira. Dir, sisplau, que no era cosa nostra. Ens van fer fora. Els horaris del Liceu. Jo encantat de fer 30 o 40 cançons més. He de dir que anaves realment molt elegant. Aquí tenim una prova audiovisual. Tens imatges? I tant, mira. Ser dissabte t'obrirà la porta, et faràs la forta. Algú et pregunta per què encara i el pare... Sort que no heu ficat una part que anava amb un girassol i em va caure a terra i em vaig oblidar de la lletra i... No, t'hem posat en un moment sí. en què, bé, en tots els moments estaves així com molt elegant, 21 botons, no sé si és bueno, que li feu que... volies posar-te especialment de gala... No, és el vestuari de la gira, perquè fem pop madur, ara. Ah, feu pop madur. Ara fem pop madur. No és que tinguis una cosa molt british, molt posh, que també, t'ha quedat també, la tinc, aquest punt posh el tinc, que passa que a vegades no es nota gaire. La gent escoltava tranquil·leta els discos, s'aixecava, acaba ballant, perquè clar, això és sí, un crescendo, no? Es van aixecar bastant, sí. Al final no gosaven, al principi estaven com una mica cohibits, eh? Érem, no érem nosaltres sols que estàvem cohibits, el públic també estava com una mica dient. Però va haver un moment molt divertit que va ser el final amb el Jo vull ser rei, que hi ha un costum, com a molt tradicional en els concerts dels Pets, que la gent es despulla, es treu les samarretes. Es despulla no integralment, sinó parcialment. Tot i que, des del nostre punt de vista, ho encoratgem, vull dir que deixem que la gent faci el que vulgui. Llibertat total. Llibertat total. Però normalment és de cintura cap amunt, i ahir va haver-hi com que estaven tots com així, ho fem o no ho fem, i al final no va quallar del tot. Però sí, van saltar, van votar, sobretot la gent que estava dalt de tot. Era molt impressionant, perquè al Liceu jo no m'ho pensava que la gent estigués tan a prop teu. Em pensava que hi hauria com més distància. I realment la fila 1 la tens aquí. I jo, per exemple, tenia mon pare i ma mare a la quarta fila, i cony, això impressiona més que el Liceu i tot. El teu pare i la teva mare veient-los als ulls. La mirada de la mare a la quarta fila impressiona més que qualsevol Liceu. Per això no vas acabar del tot despullat, ja pot ser. Exacte, perquè sabia que després m'arrenyaria i no tindria macarrons el dia de Nadal. Macarrons, no canelons, que ho feu al revés. No m'agraden els canelons, la mama ja ho sap. El Gavaldà no cal presentació, els Pets tampoc, i tot i així ens hem permès el luxe de fer un petit resum de la teva biografia. Ara bé, quan sortiré amb el cabell llarg, amb aquelles pintes sí, i tot això. Recordant el teu passat, i el teu present, i el teu present també. El Lluís Gavaldà és membre del trio escatològic més famós de Catalunya, amb qui porta 33 anys fent-nos ballar a festes majors, festivals, sales de concerts i ara també al Liceu.
Tota una carrera al costat d'en Felín Càceres i el Joan Reig, que han fet dels Pets una de les bandes més guardonades i aplaudides de Catalunya. Però en Lluís, polifacètic com és, amb 55 anys també ha fet televisió i just ara condueix un programa de ràdio des del seu cel obert a Londres, on s'hi va instal·lar ja fa un any i mig. A més, amb els Pets publica un nou disc en CD, vinil i USB amb un títol de només 3 lletres. Som. I nosaltres avui celebrem que som aquí amb el Lluís, amb qui parlaríem una i 100 vegades. Som, Lluís, és el títol del nou disc que tenim aquí mateix, sí. Publicat a l'octubre, que trenca 5 anys de silenci discogràfic. Una mica ganduls, digue-ho. Sí, no, ho has dit tu mateix. No, ja ho dic jo. Però bé, arriba ara i arriba amb aquest títol contundent, curt, que també és marca de la casa. Som, som perquè és d'autoafirmació o perquè no trobàveu l'adjectiu? No, és autoafirmació, és dir, som passen què? Els anys però encara tenim ganes d'explicar coses i encara ens fa pessigolles a la panxa quan sortim a cantar les cançons que fem noves. I també és una espècie de cant d'afirmació, d'autoafirmació col·lectiva a nivell de país. No? Crec que els esdeveniments que han passat en aquests últims temps, si una cosa demostren és que el poder de la col·lectivitat popular és molt més gran del que ens pensem. I que si fóssim conscients de la força que tenim quan ens ajuntem a nivell de carrer, que encara podríem canviar moltes més coses. Clar, és allò que deia el Joan Brossa, no? Que la gent no sap el poder que té i, en certa forma, ho subratlleu des d'aquí, amb títols curts, eh? Perquè, clar, vosaltres sou Sol, Respira, Bon dia, Agost, Fràgil... Sí. Aneu sempre com... Bueno, n'hi havia un que es deia Com anar al cel i tornar, però aquest ja va ser el aquest màxim ja no va... de llarg, ja. Aquest no va quallar tant. I, a part, aquest es diu Som, i a l'escenografia que es veia ara, les lletres van canviant, i de sobte hi havia un moment en què la O va marxar i només quedava SM, i quedava com una mica sadomaso. Sadomaso, totalment. Vaig pensar, vaig dir, hòstia, ves que no es pensi algú que farem aquí, sortirem aquí amb, saps, de cuir, amb un fuet i amb un lliguero. Dels Pets es pot esperar, sí, es pot esperar qualsevol cosa. Tot i però... que podríem definir, Lluís, aquest disc com una mica més íntim, intimista, que els anteriors? Sí, té una melangia positiva, jo diria. És un disc de gent que té 55 anys i que ja les ha vist a tots els colors, i que se n'adona també de la fragilitat de les coses que importen, i per tant les valora més. És un disc on hi ha... Així de broma, dèiem que... És un disc que comença a la sala d'espera d'un psiquiàtric i acaba amb un matrimoni de 85 anys fent el sopar a la terrassa. I pel mig hi ha temes de malalties, temes d'abusos sexuals... I diries, hòstia, quina combinació més malrollera. Però jo crec que no, perquè musicalment té molta llum. Vam fer la feina amb en Joan Pons, amb el petit de Caleril, i crec que ens ha donat un punt... Vam riure molt, ens ho vam passar molt bé. Sembla una tonteria dir, com va anar el disco? Vam riure molt. I dius, hòstia, però... Dius, no, però és que això es nota, la música, perquè la música és jugar, també. I crec que del petit de Galeril, del Joan Pons, veu aprendre molt i que et va donar instruccions molt concretes i que sí. Et marcava molt, especialment deia, a tu. Deia, canta no? Menys. I jo, perdona? Perdó? Que cantis menys. I dic, com es feia això? Jo dic, vols que m'allunyi del micro? Diu, no, no cantis pel micro, canta per tu. I al principi em vaig mosquejar una mica, perquè dic, tota la vida que em diuen, canta més, home, que no tens veu. Projecte. I ve el tio i em diu que canti menys. Però crec que ha aconseguit que la veu em soni diferent. Que crec que és una cosa que Catalunya agrairà molt, que la veu em soni una mica diferent. Tants anys després, a la que tenim sí, ja acostumada. Exacte. Escolta, hi ha un tema del disc, per exemple, que es diu L'exèrcit que vindrà. Sí. El vas escriure pensant en els fets de l'1 d'octubre, en allò que em deies abans, no? de la gent sí. I el seu poder? Pràcticament és això. I a més, a mi em va enxampar a Anglaterra vivint. I clar, encara va ser més frustrant, no? Rebre les trucades, les imatges, gens amics meus, molt amics meus, que van rebre i que van rebre de valent. I em feia falta reflectir-ho amb una cançó, però el problema de fer una cançó de tema polític... Clar. És que és molt difícil fer-la sense que soni a pamflet, a cosa així com molt messiànica, aquestes primeres persones del plural que ho diu tant a les cançons, no? Fem, serem, tindrem... I vaig intentar parlar d'això, de que l'exèrcit que realment triomfarà en aquest país és l'exèrcit de la gent del carrer. Aquesta era una mica la idea de la cançó. Però el disc, més enllà de components ideològics, té temes que volem sentir, com per exemple aquest. Sembla estrany que en tant de temps t'enyori tant.
A veure, el títol d'aquest tema és La vida és molt avorrida sense el teu cos. No sé si ara, en aquest temps en què la cosificació dels cossos, les persones... Ja ho vaig pensar. Teníeu por que us caigués un clatallot? Sí, o què? Ho vaig pensar, vaig parlar-ho molt amb la meva dona, i ella va ser la que em va convèncer, perquè em va dir que, en el fons, el cos no deixa de ser l'embolcall de tot el que hi ha dintre, també. És a dir, també el pensament, el cervell, els sentiments... Per tant, tens una manera bonica també de pensar en el cos, que és una mica la façana de tot l'ésser d'una persona. I a part és que rimant m'anava molt bé, saps? Clar, aquesta cançó, com tot el disc, traspua una mica una consciència del pas del temps, sí, de l'edat. Com ho porteu, com ho porta individualment i la banda en si, com a pets? Jo crec que tant la banda com individualment, en aquests moments en què ja tens 55 anys, tenir una edat és un triomf, perquè vol dir que encara hi ets. Això és una mirada molt optimista, realment. Sí, però és veritat. És a dir, malauradament, cada cop cauen bombes més a prop teu i has de ser conscient que ets un afortunat encara ser-hi. I queixar-te de que ja no pots fer tres figuretes o sortir de festa fins a les 7 de la matinada, doncs, sincerament, jo tot això ja no em fa cap tipus de recança. Ja ho he fet i m'agrada més gaudir de les coses més mundanes i més petites. Clar, de fet, estic pensant que és una banda a qui sempre se li ha fet aquesta lectura alegre, juvenívola, festiva, sí, etcètera, etcètera. Fins i tot, no sé, estic pensant temes com El bon dia, que era mal interpretat. Tens la sensació que hi ha hagut vegades que dius no ens etiqueteu, no ens esteu definint bé. Jo crec que les cançons, de fet, el bonic que tenen és que cadascú les pot interpretar de la seva manera. Cert. És a dir, vaig estar molts anys barallant-me amb la gent per culpa del Bon Dia, no? Perquè deia, no, aquesta cançó no és alegre, és una cançó que parla de que tu estàs fotut i en canvi fa bo i el sol és molt cruel. I després vaig pensar, què coi, què sabré jo del Bon Dia? Si ells tenen una... És a dir, no per haver-la fet jo, tinc jo la clau del significat d'una cançó. A vegades hi ha algú que em diu, aquesta cançó parla d'això, no? I jo penso, hòstia, doncs sí. Però per què no? Mira, no sabem ben bé de què parla aquesta cançó, o sí, ho intuïm, però optimista o és una estona? I dir-li que no, no vull que t'agradi aquesta cançó. Tria'm qualsevol altra, que aquesta em fa falta. És l'únic que em queda del que va passar i ara no. Vull dir que el ritme és més melancòlic, sí, no? Ell mateix va mirant el vídeo. Vull dir, Lluís, que el ritme és melancòlic, però sí que hi ha un optimisme de fons, no? Sí, aquesta cançó parla segur que a molta gent li ha passat això, de que hi ha una cançó que et recorda una persona. Sí, i una olor, fins i tot. Sí, i llavors, si l'escolta una altra, és com si t'estigués violentant, no? I dir, sisplau, no vull que t'agradi aquesta cançó és meva, no? I em recorda allò, fes el favor de no tocar-la, que n'hi ha moltes altres. Doncs no tocarem les vostres cançons, només les ballarem, les escoltarem i les escoltarem a la resta de concerts que us queden encara per fer. Ahir va ser el gran concert al Liceu, sí, amb els Pets, o sigui que agraïm molt que siguis aquí, Lluís, i no volem deixar-te marxar sense passar per l'apartat final de... Et pensava que no me'l feies, eh? Anava a dir... Perquè tu tens molt controlat el sistema de l'Àrtic, el veu cada Àrtic, nit. Home, Àrtic-Antàrtic, però si jo sóc un fan fidel. Doncs va, comencem. Qüestionari Àrtic-Antàrtic. A veure si quedo bé ara, eh? Sí, no, és molt, molt fàcil, ja ho saps. Val. Primera qüestió. Ai, ara. Ets un cagadubtes de manual. Àrtic o Antàrtic? Superàrtic. Ets un cagadubtes, realment. És molt difícil, això. No tinc criteri. No tinc criteri. Explica'm això. Doncs, per exemple, quan faig una cançó, fins que algú no em diu que és bona, no m'agrada, de veritat. O sigui, quan faig una cançó ja tinc certa gent de confiança i els hi toco. I si em diuen, ja no m'agrada gens, però gens. I si em diuen, és xulíssima, jo dic, home, clar, ja ho sabia, jo, que era xulíssima. Sí, que mira, et regeixes el teu criteri pel criteri dels altres. Totalment, però no per tothom, eh? Per gent que ja sé que el seu criteri m'importa. D'acord. Per gent que té criteri. Exacte. I allò que et costa prendre decisions i a vegades dius, ja vindrà la decisió presa d'algun lloc? Sí, i a vegades, ve, la decisió ve sola, eh? Sí? Amb els Pets m'ha passat molt. A l'hora de trobar músics, de gent que ve i que marxa i tal, tot es posa en el seu lloc. Hi ha com una espècie d'àngel de la guarda que va, com que ens porta la gent, ens la treu, ens la retroba. No cal tampoc ser massa intrusiu. Forçar.
forçar les decisions. No. Següent, Lluís, tal com estan les coses, vius molt més tranquil a Londres que a Catalunya, àrtic o antàrtic? Àrtic. Per què vas marxar a Londres? Farà 3 anys? Ah, sí. Doncs per higiene emocional. Vaig marxar perquè... Jo crec que és com una obligació que té una persona d'intentar reinventar-se cada cert temps, intentar de treure's una mica les rutines, els hàbits, i sobretot si ets un personatge públic, aquesta espècie de personatge que se't menja i que fa que... No ho dic, o sigui, no vull que sembli que soni com ai, és que la gent m'agòbia i tal. No, és al revés. La gent, quan ets conegut, és més amable amb tu del que tu et mereixes. I tu t'hi acostumes. Curiós. Com que la gent et coneix, doncs t'acostumes a que et convidin, a que et saludin, i al final et penses que això és el normal, no? I, per exemple, de cara al nen, també, de cara al Lluc, el meu nen, jo crec que li ha anat molt bé marxar i estar allà i tenir un pare i una mare que són normals i que fan la vida normal i que no es passi el xulet a l'hora d'anar a la classe i tal, no tingui cap senyoreta que sigui fan dels pets i li provi els exàmens i coses d'aquestes. I els tres parleu anglès ja perfectament? Sí, de fet, el meu fill ja em corregeix. Ah, ja et corregeix la dicció. Tenint en compte que jo sóc mestre d'anglès, em fa moltíssima ràbia, però molta. Vinga, va, l'última pregunta. El teu lema vital preferit, Lluís, és calla i balla, àrtic o antàrtic? No, antàrtic. Jo sóc molt de parlar molt. Tu ets més de parlar que de ballar. Sí, sí, jo sóc bastant xerraire. Ballar, sí, també sóc ballaruc, però crec que les dues coses es poden complementar. El que passa és que quan vam fer aquest títol, estava dedicat a cert tipus de premsa barcelonina, que quan vam sortir ens fotia molta canya. Ens deixava fet pols. Tot aquest moviment del rock català va rebre uns pals molt terribles al principi. I estàvem una mica cremats. I al final vam treure aquest lema, com de dir, calla i balla, com vulguem dir, deixa de disseccionar tant el que fem, i agafa una mica l'essència, agafa una mica el ritme i la vitalitat. I suma't a la festa, en definitiva. Exacte. Lluís Gavaldà, ha estat un plaer tenir-te aquí. Ja està. Escolta'm, això... Vale, però el quadre no el treguis, eh? No, el deixarem aquí penjat ja fins al 2019. Val, ja t'ho dic. Pensa que tornaré, eh? I tant, ja, això és casa teva. Quan viatgis i facis una excursió des de Londres, aquí estarem. Lluís, un plaer. Gràcies de debò per venir 24 hores després d'aquest gran èxit ahir al Liceu amb els Pets. Moltíssimes gràcies. I que vagi molt bé el 2019. Un plaer.